Hola, et vull convidar a que estiguis on estiguis, arrepengis la barbeta sobre d'alguna cosa. Pot ser bé al marbre de la cuina, si estàs a casa. O si ets a fora, decideix tu el lloc. Fes que el teu cap descansi. Desconnecta i simplement deixa que sigui un simple objecte. Què veus? Aquesta és una acció que forma part del projecte 112-108 accions. Un projecte en el qual et convido a anar llegint una per una aquestes accions i que les facis a casa teva. Així és com va començar aquest projecte en el qual a partir de la frase de «Cuesta toda una vida volver a ser joven» de Pablo Picasso, vaig iniciar un joc per mi en el qual convido a la gent a descobrir un altre cop casa seva. Casa seva, que també és el teu cos, també ets tu i la teva manera de veure. El fer ens transforma. I així és com porto aquest projecte a una altra casa, que és un museu, que es converteix en una casa que únicament pots veure des de fora, és a dir, des de les finestres, fent una acció com mirar des de fora per descobrir el que hi ha dintre. Un projecte de Carla Palacios que serà un plaer continuar compartint amb tu. Gràcies.